A Ontinyent està el Pou Clar, d'aigües cristal·lines amb xocotetes cascades i vells racons, on naix el riu Clariano. En aquest indret, abans de la circunvalació i l'hospital de la ciutat, vivia un príncep de Transilvània que es trobava vell i malalt. Tenia de mal nom el vampir, tot i que alguns li deien Joan Josep, i era molt poderós. Estava casat amb Conxín, amb dues filles, Laia i Aina. Però això és una altra història. El senyor de les tenebres pensava que els diners curaven les malalties i ordenà que li buscaren els millors metges. Per allí passaren els facultatius més famosos de la Seguretat Social, de Mufase i del món sencer. Doctors d'Albaida, d'Elx, de la Nucia, de Benilloba, de Castellfort i de l'Aquàs es desplaçaren a la capital de la Vall d'Albaida a visitar el malalt, a més de comprar tovalles i mantes, però no hi havia res a fer. Es moria simplement perquè tenia molta edat i contra això no hi havia cura possible. Aleshores, el rei va saber d'un savi galè que vivia a l'ermita de Quatretonda, la Redonda, i envià funcionaris fidels que sempre n'hi ha en les barquetes pel riu Albaida. Els missatgers tornaren del viatge i li varen comunicar el següent. Príncep lloat i benvolgut, el savi cirurgià ens ha dit que heu de trobar un home que no li demani res a la vida i posar-se la seua camisa. Així es curarà. Aleshores, envia tothom a buscar-lo, però encara que visitaren molta gent, rica i feliç, no acabaven d'estar contents del tot. Incansables, els consellers s'endinsaren en la vall de la Gallinera i la vall de la Guard, travessaren el barranc de l'Infern, arribaren a Moraira i Xaló, pujaren al penyal d'Ifac, però no aconseguiren trobar-lo. Al final, a Banyeres de Mariola, sentiren parlar en veu alta a un home de cara alegre. Tenia l'aspecte de mestre d'escola i un discurs molt didàctic. En un moment determinat va dir: jo no li demane res a la vida. Quan els funcionaris sentiren aquestes paraules, li suplicaren que vinguera per salvar el príncep i li prometeren més diners que els sorteig de la Creu Roja, i no era per l'or. Però Carles va respondre: si ja tinc tot el que puc necessitar, per a què he d'anar? Així estigueren hores i hores fins veure els 24 golpets d'Herbero, i al següent, Carles caigué dolçament inclinat sobre la taula. Se l'emportaren al carruatge i d'ací a la presència del príncep. Altesa, per fi hem trobat una persona que és feliç i no li demana res més a la vida. L'ancià, ja molt afeblit per les febres i l'al·lèrgia obligatòria primaveral, alçant la mà, va dir solemnement: doneu-me la seua camisa. Els consellers li llevaren la jaqueta amb prou feina i descobriren que baix no hi havia cap camisa. Aleshores, el vellet príncep deixà escapar un llarg, profund i comovedor sospir i va morir. Així va ser com tots els pilotes i afalagadors personatges que pululen al voltant de nobles i famosos comprengueren les paraules del savi banyerut de la Serra de Mariola. No hi ha al món cap persona que tinga tot el que desitja, i ni tan sols els prínceps de Transilvània poden viure per sempre més, ni tampoc els presidents. És normal que la vida no siga perfecta. Està bé una certa dosi d'inconformisme i indignació, així com desig de millora individual i col·lectiva. Possiblement, la nostra actitud front als fets ens ajuda a viure-la. Darrere de qualsevol persona, siga el papa, la consellera, el director, el capità general, inclús el famós artista de la televisió, del futbol o del cinema, hi ha un home i una dona que tenen necessitats, problemes, alegries o inclús mal de panxa. Segurament, unes dosis de ioga, tai chi o pilates ens ajuden a sobreviure i poder compartir amb les veïnes i veïns d'aquest país el nostre goig mentre tinguem salut.